nostre grup, en una té responsabilitat, anem a votar a favor, ja que el que estem votant a favor és sobre un informe del Consell Jurídic Consultiu, entonces anem a votar a favor. I sí que m'agradaria dir unes cosetes. Al govern anem a demanar-li en este nou període que s'obri capacitat de diàleg i d'escoltar, i també anem a demanar a l'empresa concessionària de la piscina, que en aquest moment es comença un nou període, anem a demanar responsabilitat i sensatez. El nostre grup anem a estar vigilant, fiscalitzant, perquè entenem que en aquesta nova via que s'obri és el fi de que s'obri d'una vegada la piscina, ja que creguem que unes instal·lacions que tenim i que hi ha molta gent que està en disponibilitat de gastar-la. Sobretot vull fer menció a la gent major i a la gent amb discapacitat, que possiblement siguem les persones que més dificultat possiblement tinguem per a poder anar a piscines del nostre voltant, i que seria un acte de responsabilitat poder-la obrir per a que la gent, on dic major i amb discapacitat, puguem accedir a aquesta piscina que jo crec que ja hauria d'estar oberta. Moltes gràcies.